Aquestes arbres, cinc perus són cinc, i això sona com fil. Cinc per dos són deu, i tot serà teu. Cinc per tres, igual a quinze, perquè rendes xocolatines. Cinc per quatre són vint, i et va sonar un vint. Cinc per cinc, igual a 25, i faràs un clic. 5 per 6 igual a 30 i posaràs la renta d'obra. 5 per 7 igual a 35 i sabràs d'un estil. 5 per 8 són 40 perquè menges formatge. 5 per 9 igual a 45 i arribaràs al límit. 5 per 10 són 50 i amb el cabal les taules.